Tot seguit és el torn, en nom del subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, de la senyora Natàlia Sánchez. Gràcies. Bé, avui no podem començar, bon dia, no podem començar d'una altra manera que no sigui mostrant la nostra solidaritat amb els veïns i les veïnes de Verges que una vegada més han patit la impunitat de l'extrema dreta campant pels seus carrers i s'han despertat amb el municipi ple de pintades feixistes. Per tant, des d'aquí, tota la solidaritat i tot el suport als veïns i veïnes de Verges i de forma molt clara dir-los que no passaran. El divendres vam conèixer la barbàrie en forma d'escrits d'acusació. Fiscalia i Advocacia de l'Estat no es contradiuen, sinó que es complementen. Volen cobrir totes les possibilitats ja pensant en el Tribunal Europeu dels Drets Humans. Reflexionem sobre el que significa això. Fer política i donar veu al poble es respon amb anys de presó. No hi ha violència, cap tipus de violència, no hi ha tipus penal. Això ho diuen més de 100 juristes de reconegut prestigi de l'Estat espanyol. En la seva lògica inquisitorial, assistim a un nou episodi de l'única violència política deliberada, estructural i decidida en foscos despatxos que s'ha viscut en els darrers anys a Catalunya, on la seva majoria democràtica i social ha triat sempre, irrevocablement, les vies no violentes i que l'únic delicte que ha comès és protegir els drets de tots i de totes. L'única violència és la violència institucional, la violència d'Estat. És venjança i és la naturalesa de l'aparell de l'Estat espanyol. El molt honorable president de la Generalitat de Catalunya ens ha dit que ve a acusar, ja ens sembla bé, però no podem estar negociant un dia i acusant a l'altre, perquè blanquegen i legitimen el subjecte que volen acusar. Ahir també coneixíem la sentència del Tribunal d'Estrasburg contra l'Estat espanyol per no haver donat un judici just a Arnaldo Otegi. Que a l'Estat espanyol hi ha tribunals que no són imparcials és evident. Ho sabem nosaltres i ho saben els tribunals de drets humans europeus. El sistema judicial de l'Estat espanyol està més qüestionat i desprestigiat que mai. La d'ahir, però, no és la primera sentència condemnatòria contra l'Estat. El 2004, Operación Garzón contra l'independentisme, primera condemna del Tribunal de Drets Humans per tortures contra l'Estat espanyol i contra el magistrat Garzón. 2011, la justícia europea dona la raó a Aritz Beristain, activista basca, com molts altres, van patir abusos i maltractaments per part de la policia espanyola. Són diverses les sentències que condemnen aquest estat pels maltractaments o tortures a activistes bascos. 2012, Estrasburg dona la raó a Otamendi, qui va ser director del diari Egunkaria, i a altres companys periodistes per tortures que van rebre per part d'agents de la Guàrdia Civil. 2017, es confirma el que era evident, cremar fotos del rei és un exercici de llibertat d'expressió. Una rere l'altra, sentències en què l'Estat espanyol queda totalment desemmascarat. I no és que ho diem des d'aquí, sinó que són aquests tribunals europeus que vostès també reconeixen. Quan es tracta de jutjar els drets i les llibertats a Catalunya o a Euskal Herria, la justícia espanyola, emparada per tot el seu aparell, no dubta. Però la injustícia no es queda aquí. La justícia espanyola no té res de cega ni d'imparcial. És de classe, nacionalista i patriarcal. Per si quedava algun dubte, ahir el Tribunal Suprem ens ho deixava claríssim. La banca sempre guanya. No es tracta únicament d'un aparell judicial que persegueix a qui busca vies democràtiques per exercir el dret a l'autodeterminació, sinó qui practica la dissidència i persegueix també el conjunt de les classes populars i els seus drets. El que estem vivint aquestes darreres setmanes i especialment ahir i avui respecte a la sentència sobre qui recau el pagament dels impostos ens demostra molt clarament com funciona l'Estat espanyol. Si la sentència no agrada a la banca, es reuneix al ple de la sala contenciosa administrativa del Tribunal i la canvia.
A quin règim li pot sortir a compte carregar a les espatlles decenes de sentències d'agressions i tortures, vulneracions de drets fonamentals, a un règim que se senti impune, a un règim de naturalesa i herència autoritària, a un règim antidemocràtic que dia sí, dia també, queda retratat, un règim que és el que és, un estat antidemocràtic. Van mentir construint relats falsos, continuen fent-ho i ho continuaran fent. Per tant, davant d'un Goliat dèspota, caldrà que trobin un David organitzat, desobedient contra la injustícia, com ja van fer l'1 i el 3 d'octubre. Cal retornar aquestes majories que el que diuen és que no estan disposats a acatar les injustícies d'aquest estat espanyol, que l'únic que fa és perseguir els drets dels pobles i els drets de les classes populars. Gràcies, diputada.